Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres 3 de novembre, després de repassar l'actualitat local amb els companys dels serveis informatius. Temps per l'entrevista, temps per l'actualitat. Avui amb Rubén Folgado, el president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, l'EQT, ara que fa justament 2 anys que va assumir aquesta responsabilitat. Senyor Folgado, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Gràcies per acompanyar-nos. Ara fa 2 anys que és president de l'EQT. Déu-n'hi-do, un període durant el qual hem patit una pandèmia mundial. Vam tenir l'accident més greu de la petroquímica, el d'Iqoxe. Ara de tot això en parlarem. També tenim ara un panorama econòmic incert pel preu de l'energia, pels problemes de transport i de logística a nivell mundial. Però abans d'entrar en matèria, una qüestió personal, perquè ara fa un any vostè va ser detingut durant unes hores amb altres 5 directius de 2 empreses del sector, de Messer i de Carburos Metálicos. Els van acusar de presumptes delictes d'estafa, de falsedat documental i de suborn. Els acusaven de subministrar les plantes on treballen electricitat a un preu més econòmic. Això sí, va ser posat en llibertat poques hores després. D'això ha passat un any. El tema judicial com està? I vostè a nivell personal també com està amb aquest tema? Doncs, com has dit, no? Aquest tema afecta unes empreses concretes. Avui vinc aquí com a representant d'EQT per parlar d'aquests reptes de futur que tenim, d'aquestes dificultats com a sector. Aquest tema esperem que aviat es resolgui. Continua en aquest àmbit judicial i de moment no farem cap tipus de valoració. En el moment oportú donem tota classe d'explicacions respecte a aquest tema. Però vostè va declarar davant del jutjat. Sí. Hem col·laborat activament amb aquest tema i esperem que aviat puguem donar ja notícies sobre aquesta qüestió. Confia, i per acabar amb el tema, en l'arxivament del cas i que, per tant, no vagi més enllà del que va passar ara fa un any? Confiem que sí, que al final es pugui resoldre en tot qualsevol dubte tècnic sobre aquesta qüestió i que doncs, quedi resolt aviat, sí. Aquesta situació, això va passar fa un any, però com dèiem, en Rubén Folgado és president de l'EQT des de fa 2 anys, amb situacions molt complexes que ara abordarem, però anant al dia d'avui, 3 de novembre del 2021, un any i 10 mesos després de l'esclat de la pandèmia, però amb una situació econòmica mundial, amb un preu de l'energia que va pels núvols. Aquesta situació a dia d'avui, com pot afectar? Quina és la incidència que pot tenir en el sector que vostè representa? Doncs estem davant d'una situació complexa. El sector està visquent aquesta situació de preus alts d'energia molt preocupat perquè després d'haver passat aquest període de pandèmia en el qual tot el sector químic va estar molt a l'alçada d'aquestes circumstàncies tan, tan difícils, va ser capaç de donar resposta a aquelles necessitats essencials de la societat respecte doncs, a materials tan crítics com eren l'oxigen o elements que estaven en primera línia, no?, de la lluita contra la pandèmia, desinfectants, els propis aliments, no?, plàstics, no?, que requereixen per conservar els aliments, els propis combustibles, no?, per moure. Sense aquest sector, realment, hagués estat complicada, no?, la gestió de la pandèmia. I només ara recordant en la meva multinacional, que estem present en molts altres països, com es viu en un primer món, no?, una pandèmia d'aquest nivell que ens agafa tots una mica desprevinguts, comparat amb altres països en el qual doncs, ha hagut desabastiments d'aquests productes de forma que el tema de l'oxigen, que és el que la meva empresa, no?, doncs estem donant aquest servei tan, tan crític als hospitals, als centres residencials, com va ser en aquell moment. En altres països hi ha una demanda que no es pot cobrir, que les persones de les famílies es morien a casa per no poder subministrar aquest oxigen, i hi havia un mercat negre que pagaven fins a 2 salaris anuals per una ampolla d'oxigen i per mantenir la gent en vida a casa seva. O sigui, també hem de recordar en aquests moments, no?, que tenim una societat, un sector industrial
potent que està per donar aquesta resposta tan necessària en moments en aquests moments. Això es va fer evident l'any passat, amb l'esclat de la pandèmia i bona part durant aquest any, però clar, ara que s'estaven recuperant, per dir-ho d'alguna manera, entenc, i ara li preguntaré també per si tenen dades i xifres del 2021, ara la situació aquesta, que especialment les últimes setmanes a nivell mundial està portant el preu de l'energia, en fi, doncs, a unes xifres segurament mai vistes en els darrers anys, això a vostès els hi pot afectar molt? És clar, és clar. Després d'aquest període, que hem demostrat aquesta resiliència, aquesta flexibilitat per fer front a la crisi, ens trobem amb un any, no?, que comencem amb una demanda molt sòlida. I les xifres de negocis, doncs, van augmentant, se van consolidant, no?, aquestes comandes de les empreses, però veiem que a meitat d'any tenim una nova crisi que surt, que és una crisi de preus d'energia. Els principals vectors energètics, com són l'electricitat i el gas natural en aquest cas, comencen a fer una escalada de preus que a dia d'avui sembla encara no està sota control. Tenim doncs, preus que multipliquen per 5 els pitjors escenaris que teníem de preus d'energia elèctrica fets en aquest exercici de planificació. Amb això, doncs, l'únic que ens queda, com tots els sectors productius, és anar passant aquests costos de l'energia elèctrica cap als consumidors finals. I això, doncs, està impactant en la inflació i, evidentment, de seguir sense control i sense tornar a uns preus raonables, no?, aquests paràmetres, aquests vectors energètics, estarem parlant de que hi ha una inflació, no?, real que pateix el consumidor final i que doncs, farà que la demanda s'afableixi i la recuperació aquesta, que era activa i potent, doncs, es pugui quedar doncs, molt afectada. Tenim altres sectors ja, no, el químic ho veiem amb molta preocupació, però encara la demanda doncs, està mantenint, no?, els nivells de producció, però altres sectors que competeixen més en nivells en altres mercats internacionals estan parant ja plantes perquè no són competitius. Aleshores m'està dient, o ens està dient, que hi ha el risc de que parin plantes del polígon petroquímic de Tarragona? Amb una evolució de preus com el que tenim ara no seran sostenibles moltes de les nostres activitats. Esperem que les mesures que han anat prenent els governs, els ministeris, no?, que afecten tant el d'indústria com el de transició energètica, per ajudar a minimitzar l'impacte d'aquesta situació, doncs facin que els preus tornin a una situació més controlada. Però tenim davant un problema que no és sol, no és un problema local, no? És un problema mundial, no? És un problema europeu, principalment. O d'abastiment exacte d'Europa. Correcte. Amb energies procedents de Rússia, per exemple, o d'Algèria, que ens afecta molt el tema del gas, no? Aquest és la gran qüestió, no? El preu del gas ha disparat el preu de l'energia elèctrica perquè també genera energia elèctrica amb gas natural, i aquí tenim dos subministraments que hi ha unes restriccions importants, no?, tant des de Rússia com des d'Argèlia. Som un continent depenent de l'energia i tenim una situació complexa amb inventaris de reserves de gas també sota mínims després de la pandèmia, i l'hivern pinta complicat. L'hivern pinta malament, senyor Colgado, per tothom, per les empreses, pels particulars, però aleshores hi ha mesures des del govern espanyol que estiguin pal·liant això? Vostès veuen aquestes mesures o el que temen, pel que m'està dient, és que això és una xifra imparable de creixement de preus i, en fi, i això pot afectar directament doncs, sectors com el que vostè representa? Realment no podem fer unes prediccions acurades perquè també ens ha sorprès, no?, a tots aquesta pujada tan forta, no?, dels preus en els últims mesos. S'estan veient, no?, que almenys s'estan fent esforços per part del govern perquè els contractes vigents que tinguin alguna part de preus fixats almenys es puguin mantenir, no?, durant un temps, i s'està parlant de que s'estan posant a disposició algun tipus de subhasta per una part de l'energia que sigui a un preu
que pugui fer que els negocis siguin competitius i tiren endavant, perquè si no, el nivell de preus dels 200 i 250 euros megawatt hora que estem veient en els mercats d'energia majorista no són sostenibles per nosaltres. No són sostenibles en el temps, està clar, ni pels particulars ni per les indústries. Però a dia d'avui les dades del 2021 del sector són prou positives, malgrat tot això que estem comentant, aquest context tan difícil? Encara tenim les provisions que estem fent de tancament d'any, són inclús amb preus d'energia mantinguts en aquests nivells, seran força bons, a no ser... Força bons, què vol dir? Força per fer-nos una idea. Seran uns creixements de volums de negocis que de l'ordre del 14%, no tant en producció, no? O sigui, el volum potser creixerà en 3-4%, de producció, però l'efecte de la més alt preu de l'energia finalment passa al preu final del producte o al consumidor, amb la qual també el preu o la xifra de volum de negocis creix més en volum, més en preu que en volum, no? Una mica, doncs... I la previsió pel 2022, o és realment molt difícil fer-ne previsions amb aquest context que estem comentant? Serà molt... Entenem, els experts estan dient que aquesta escalada, aquest rally de preus d'energia hauria de tornar a una zona de normalitat després de la primavera, cap al mes d'abril o cap al mes de maig. Però... veurem com evolucionem. El que tenim damunt de la taula és l'hivern complicat que haurem tots plegats, no, de gestionar. Mm-hmm. Com a país, l'opció és apostar més per les renovables? I en aquest sentit, li pregunto, perquè ara fa pocs dies, fa una setmana, la Generalitat va aprovar una reforma del decret en aquest àmbit per donar prioritat a instal·lacions petites, mitjanes, i que sempre que estiguin d'acord amb el territori. A vostès aquesta música, si em permet l'expressió, els hi sona bé, aquest canvi, aquesta modificació del decret de la Generalitat en l'àmbit de les renovables? A nosaltres, evidentment, sempre estarem a favor de que hi hagi una complicitat, de que hi hagi un diàleg amb el territori, de que es busquin sempre les millors ubicacions per un tema tan, tan necessari com és la producció renovable. La indústria química vol impulsar un model de transició energètica cap a una neutralitat climàtica. És la font de solucions i de productes, no?, que faran possibles aquesta transició energètica, però tot es basa en que hi hagi una energia renovable darrere. Hem de fer aquesta transició amb moltíssima energia renovable. El debat ha de ser les restriccions a nivell de permisos i legalitzacions i tràmits han de ser molt àgils, perquè els països del nostre entorn estan fent aquestes inversions de formes massives i de forma molt ràpida, que la transició també és una qüestió de qui es posiciona abans en aquesta cursa, perquè és una cursa que és necessària. Estem veient que la dependència energètica porta uns greus problemes. Com a país ens tenim que planificar, tenim que tenir un pla que contempli a llarg termini aquesta política energètica lligada a una política industrial conseqüent i evidentment, que encaixi, no?, dins el territori. Però això, miracles no es podran fer, i molts parcs de grans dimensions s'hauran de dur a terme, moltes línies d'evacuació i transport d'energia les tindrem que tenir al territori, molta generació distribuïda a les ciutats i a llocs més rurals serà necessària. O sigui que abans ens hi posem millor. Però vostè, que és d'aquí, que coneix el territori, perquè ningú li ha explicat, sinó que ho viu des d'aquí, vostè sap que hi ha molta sensibilitat en diferents punts de les comarques de Tarragona. Tenim la indústria química, tenim les nuclears, parcs eòlics importants, línies d'alta tensió o projectes de línies de molt alta tensió. Entenc que hi hagi aquesta sensibilitat fins a cert punt contrària o distant amb més projectes grans d'energies renovables?
Sí, evidentment ho entenem, no? Som la fàbrica energètica de Catalunya i segurament una de les grans d'Espanya. Però haurem de veure això com una gran oportunitat. Podem, no? Mantenir aquest posicionament, no? com a pol de producció energètica amb aquestes infraestructures que ja existeixen i transformar-nos, no? Transformar-nos en sistemes de producció totalment renovables i que facin possible aquesta transició energètica. Mm-hmm. Parlem d'energia, parlem d'electricitat. Entrem, per dir-ho d'alguna manera, dins dels polígons petroquímics. Hi ha un tema que arrosseguem des de fa anys, que és el que coneixem tot com el de les xarxes tancades elèctriques. Es va aprovar un reglament. Vostès, com a EQT, com a sector, van presentar al·legacions fa ja 4, 5, 6 mesos, perquè no els agrada alguns aspectes, està clar. N'han rebut resposta. Què n'esperen d'aquest reglament que encara no s'ha aprovat? Doncs un decret que es va aprovar en el desembre del 2018 com a mesures urgents, no? Un decret del govern central. Ho dic també per aclarir-ho a les persones que s'estan escoltant. Sí, sí, un govern que s'aprova pel Ministeri de Transició Ecològica per donar unes mesures urgents per la competitivitat de la indústria. Amb 10 anys de retràs respecte el que s'ha desenvolupat sobre aquesta qüestió a nivell normatiu als principals competidors que tenim la indústria química en els principals pols químics d'Europa. Estem més de 2 anys i mig des del moment d'aquesta publicació que ja hauria d'estar en vigor aquest decret, aquest reglament, perquè el que es tractava ara és desenvolupar un reglament específic per aquestes configuracions que afecten molt a la indústria química integrada. Vam fer les esmenes, les al·legacions pertinents i de moment no tenim resposta. La darrera expectativa que tenim és que, o promesa, era per que aquest any 2021 tinguéssim el reglament a la mà. I ho veu difícil. Per la seva expressió veig que serà difícil. Ho veiem molt complicat, donat també la situació de complexitat en temes energètics que té el Ministeri damunt de la taula. Mm-hmm. I això per vostès és bàsic, és prioritari, és fonamental? És un element molt important, és un accelerador d'inversions, és una eina que necessitem per competir en les mateixes condicions que els altres polígons d'Europa estan fent com creix la seva indústria de forma integrada i esperem que aviat es resolgui aquesta qüestió i almenys doncs, no tinguem aquestes restriccions normatives que altres països no tenen. Mm-hmm. Deia al principi de l'entrevista que Rubén Folgado, la presidència de Rubén Folgado, al capdavant de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, ha estat marcada per la pandèmia mundial de la Covid, però també per l'accident petroquímic del 14 de gener del 2020 a Iqoxe, l'accident més greu del sector. Han passat ja 22 mesos, senyor Folgado. Vostè, com a president de l'EQT, i tenint en compte que Iqoxe és una empresa que forma part de l'associació, com valora la gestió que ha fet la pròpia companyia després de l'accident, deixant de banda les qüestions que puguin estar en temes judicials? Vostès estan satisfets de com Iqoxe ha reaccionat i ha gestionat posteriorment la situació? En principi, com a associació, no? No ens pertocaria fer aquestes valoracions respecte a una de les empreses associades, que és un tema a títol individual el que ells han de valorar, no? Com respondre a aquesta qüestió. Sí, però va afectar el sector, la imatge del sector a l'accident, no? Sí, evidentment. Evidentment, és un abans i un després, com hem dit tantes vegades, no? Per la indústria química de Tarragona ha sigut l'accident més greu que ha patit el nostre sector des dels les seves inicis d'activitats fa més de 50 anys. I creu que ho han fet bé? Ho estan fent prou bé, aquesta gestió? El que veiem com a un associat i la informació que disposem és que és una empresa que ha fet millores, ha fet les inversions pertinents i necessàries per posar en marxa les instal·lacions que no van estar afectades directament per al sinistre. Tenen una unitat en marxa d'òxid d'etilè que està funcionant des de fa molts mesos de forma segura.
i estan a punt, crec, de posar en marxa les plantes de derivats no afectades per l'accident. Tenen també un han incorporat i han fet millores a nivell de plantilla, de referents, o han incorporat experts, no?, del sector químic en els seus staffs tècnics, i entenem que estan preparats per fer funcionar aquestes plantes, malgrat tot que ells han indicat que ni el reactor que va tenir el sinistre el tornaran a reconstruir, ni faran aquell producte en el que va succeir a l'accident. I com que parlava d'un abans i un després, aquest després, vostè creu que com a sector s'ha recuperat bona part de la confiança de la ciutadania? Crec que el sector ha recuperat durant la pandèmia, que va ser 3 mesos després de l'accident, ha recuperat força confiança de tal com es va gestionar aquesta situació també complexa, i la societat també va veure, no?, que quina és la gran necessitat de tenir en proximitat una indústria que respon amb aquestes situacions complicades. Queda per fer encara, i tenim un pla estratègic que evidentment recolleix totes aquestes qüestions, no? Tots aquests aprenentatges fets durant la pandèmia, però també els aprenentatges d'un accident que al final el que té que servir és perquè no torni a passar mai més. I estem vam incorporar en el seu moment en aquest pla estratègic una sèrie d'accions dirigides específicament a aquesta recuperació reputacional de tot el sector, de totes les grans empreses, no, multinacionals, que estan presents en aquest sector, per tornar a demostrar, no, que la feina feta durant 50 anys a nivell de seguretat, els nostres indicadors, que són indicadors que estan en línia o millors, no, que el d'altres polígons grans d'Europa, doncs és això el que tenim que mostrar. Hi haurà doncs accions concretes, no, de cara a l'entorn més proper, no, als veïns, que ja estem treballant amb ells, no, com fer-los arribar doncs tot el que s'ha fet de millores a nivell del sector, perquè tinguin aquesta percepció de més de tranquil·litat, no, respecte a nosaltres. Seguim parlant de qüestions de futur. De fet, hi ha una aposta clara de futur, que és el que coneixem com a projecte de la Vall de l'Hidrogen Verd, que es va presentar ara fa 9 mesos aproximadament. Això s'ha de fer amb diners dels fons europeus, dels fons Next Generation. En quin moment es troba tot això? Recordem que l'EQT com a tal no presenta cap projecte. Vostès, d'alguna manera, fan de paraigua, d'assessorament o d'orientació a les empreses del seu sector. Però quina informació tenen sobre aquests fons europeus? Quants projectes aproximadament creu que es poden vincular a les empreses del sector químic per aspirar a aquest procés de transformació? Doncs aquesta vall d'hidrogen que neix a Tarragona és realment una de les grans oportunitats que tenim com a territori. Tant a EQT com la universitat, sí, han estat liderant aquest projecte des del bon principi, i creiem que han tingut un paper clau com a llançadores i com a aglutinadores de possibles projectes o iniciatives respecte a una transformació molt important del nostre territori. Estem canviant un model productiu basat en impacte doncs zero a nivell d'emissions, que és una prioritat. Tenim una emergència climàtica que tenim que fer accions concretes, i aquesta és una gran oportunitat. Hem aconseguit que hi hagi a darrere d'aquesta iniciativa un projecte de país. La vall d'hidrogen ara és una vall d'hidrogen de tota Catalunya. Necessitem, perquè això tiri endavant, aquests fons, perquè són energies i canvis de models productius que encara no són competitius, i per això necessitem aquest espenta inicial que són els fons de la Unió Europea. Per això estem treballant intensament des de les empreses, confeccionant aquests projectes, que ja ni comencen a haver 3-4 projectes bastant madurs que aniran veient la llum aviat, que s'han de teixir moltes complicitats, s'han de fer moltes sinergies entre empreses, i clar, i aquest treball, que no es veu ara encara de forma tangible,
es veurà la llum amb projectes concrets i esperem doncs, que aquests projectes puguin optar a aquests fons, aquestes convocatòries que aniran sortint successivament en els propers mesos. I quan mesos. Sortiran? Vostès se'n tenen informació? Ho dic perquè hi ha molta gent, jo crec que es pregunta això, no? Perquè se n'ha parlat molt d'aquests fons europeus, però no sembla que s'acabin de concretar. Portem realment des del mes d'abril, no? Treballant amb confeccionar aquestes propostes i iniciatives, esperant quan aniran sortint les crides, no? Per cada un de les, dels temes o segments d'aquesta transició energètica i recuperació. I estem ara, crec, molt a prop, ja han sortit algunes relacionats amb hidrogen, però hi ha una gran crida que durant el principi del 2022 encaixaria perfectament en el que és un model de vall d'hidrogen, que és el que volem realment impulsar, que és una iniciativa tractora a nivell econòmic, no només canvi energètic que afecta a les indústries, afectarà a la mobilitat, afectarà també a la gestió de l'energia dels edificis i ve acompanyat de generació de coneixement, de centres de transferència tecnològica que faran investigació i desenvolupament sobre aquesta nova forma d'energia, que és l'hidrogen com a vector energètic, i que estem convençuts, no?, que o ens hi posicionem bé o la indústria química tindrà un problema perquè els nostres competidors a Europa estan fent els deures i ho estan fent molt bé, i com a societat també tenim aquesta gran oportunitat que no podem deixar escapar. Que quan parla de 3-4 grans projectes estem parlant de projectes en què hi ha complicitats entre diferents empreses, no d'una sola empresa. Correcte. Són projectes complexes, són projectes de gran abast, cadascun té diverses empreses i inclús la participació pública, no?, d'algunes administracions o d'alguns estaments públics, perquè realment la complexitat i fan que només posant-nos d'acord i buscant aquestes sinergies farem que aquests projectes siguin rentables a curt termini. Acabo. Ara que estem en plena cimera de la crisi climàtica de Glasgow, d'alguna manera quin és el missatge que transmetria el sector químic, l'Associació Empresarial Química de Tarragona, per combatre precisament aquesta emergència climàtica, que de fet ha omplert bona part d'aquesta entrevista. Però ara que precisament tots estem amb la mirada fixada a la cimera de Glasgow. Doncs que és irreversible aquest camí. És un camí que tots hem de recórrer, que ens hem de posar en el nostre dia a dia, no?, com a responsables de cadascun dels sectors i administracions, que ho hem de fer i ho hem de fer el més aviat possible, i que la indústria química doncs té aquest compromís de tirar endavant aquesta transformació de reducció de les seves emissions, d'anar cap a un model absolutament respectuós i que sigui de neutralitat climàtica, i la indústria química serà el sector que més podrà treballar perquè arribem amb aquest final, no?, que és la neutralitat climàtica. Nosaltres desenvoluparem les solucions que necessita la societat per poder transitar cap a aquesta reducció d'emissions i neutralitat climàtica. N'hi ha moltíssims exemples, no només en la reducció de les nostres de la nostra petjada de CO2 i reducció dels nostres consums via l'eficiència energètica, també som un sector que farà que altres sectors, no?, puguin aconseguir-ho. Estem presents en el desenvolupament, per exemple, de les energies renovables, les pales dels aerogeneradors, els vehicles elèctrics, les pròpies plaques fotovoltaiques, el propi hidrogen renovable, els combustibles de zero emissions. És una llista interminable de productes i solucions que la química posarà al servei de tots
perquè aconseguim aquest repte tan enorme que tenim. Mm-hmm. Rubén Folgado, president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, de la CUTE. Per cert, president, des de fa 2 anys, li queda un any de mandat. No sé si amb tot el que ha hagut de gestionar li queden ganes de seguir. Es tornarà a presentar o...? Doncs, a banda d'un executiu de la indústria química, tinc una altra faceta a la meva vida, que soc corredor de fons amb ciclisme. Doncs si apliquem la metàfora, aleshores vol dir que sí, que com que és corredor de fons, la idea seguirà durant temps. És que no deixo mai cap curs a mitges, intento acabar tots els reptes que em poso per endavant, i evidentment acabaré aquest amb moltes ganes. Per mi està, malgrat les dificultats, al final estic veient sempre la part d'aprenentatge i el que està sent aquest màster de 3 anys tan intens, no?, que és doncs representar en el sector químic, i quan arribem al final veurem si ens queden ganes, com bé dius, de fer una altra etapa. De fer-te la següent. Una altra etapa de cursa de fons. En fi, Rubén Folgado, com dèiem, president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Avui hem abordat, hem repassat amb ell alguns dels principals aspectes, que no tots, que afecten a aquest sector econòmic tan important del nostre territori. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies a vosaltres, Ricard. Rubén Folgado, president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, el convidat aquest matí de dimecres en directe a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.